titula Traducció automàtica no neuronal, amenaça d'oportunitat o oportunitat, i ara, això és el contingut. Veurem una miqueta les estratègies, la història recent, i quan dic recent vull dir molt recent, dels últims 10 anys, no començar a parlar dels inicis ni això, sinó com ha canviat molt els últims 10 anys. Veurem quins toolkits lliures hi ha per desenvolupar sistemes de traducció automàtica, no només neuronals, sinó també estadístics i fins i tot de transferència, quins conjunts d'eines amb llicència lliure podem fer servir i s'estan fent servir de fet. Després veurem quins sistemes comercials de traducció automàtica estan oferint serveis, sobretot de traducció automàtica neuronal, i com es pot accedir a aquests serveis. Presentarem un projecte que tenim aquí intern a la UOC, que diem M2UOC, que el que estem fent és distribuir sistemes de traducció automàtica, sobretot neuronals, però també estadístics, amb la idea que puguin funcionar en ordinadors que no tinguin uns requisits tècnics molt elevats o molt, diguéssim, molt avançats. D'aquesta manera pretenem que aquesta tecnologia de la traducció automàtica, sobretot neuronal però també estadística, estigui a l'abast de qualsevol petita empresa, traductor autònom, i estigui en alguns sistemes lliures o que es puguin crear sistemes específics per necessitats, etc. Veurem els sistemes en funcionament, és a dir, exemples d'una oració, com queden en diferents sistemes, i veurem els errors i els resultats que es produeixen, i finalment unes conclusions. Llavors, com a introducció, llavors, en els últims anys la traducció automàtica ha avançat molt, vull dir, a nivells de qualitat i a nivells de l'avenç ha estat molt concentrat en els darrers potser 10-15 anys. Va haver un moment potser d'estancament, i llavors, tant a nivell d'investigació com a nivell de sistemes comercials disponibles i també com a nivell d'ús professional, que estic dient com s'està introduint la traducció automàtica, no tant pel consumidor usuari de sistemes per ús propi o per entendre, sinó en circuits professionals de traducció, com s'està introduint i com també s'està introduint cada cop a més àmbits, és a dir, no només a vegades molt especialitzada o segons quina especialitat, sinó que s'està introduint en àmbits tan diversos com fins i tot s'està començant a fer servir per traducció literària, etc. Ja ho comentarem una mica per sobre. Llavors, la qualitat obtinguda ha millorat notablement i això fa que la combinació de traducció automàtica més postedició humana s'estigui fent servir realment en circuits professionals. És això que estem referint més sempre en l'aspecte més de circuits professionals, no tant d'usuari normal de serveis sobretot gratuïts de traducció, sinó a nivell professional com s'està introduint. I aquesta combinació de que hi hagi un sistema de traducció automàtica i després es post-editi, doncs s'està fent servir cada cop més i també cada cop en parells de llengües més allunyats. Llavors, també el que és el traductor professional, el traductor humà, la seva visió ha anat canviant en els últims anys. Fa un temps es considerava una amenaça important. Quan es va estancar una mica el que era recerca o els resultats no milloraven gaire, doncs semblava que estava una mica apartada aquesta amenaça perquè els usos i els objectius estaven molt diferenciats, és a dir, va quedar molt en un ús de la traducció dia a dia per tenir una idea, per usos personals i no tant en la professió del traductor, sobretot per alguns parells de llengües allunyats. En el que són parells de llengües molt propers, català-castellà, castellà-francès, etc., s'ha fet servir des de fa temps en circuits comercials, fins i tot en sistemes de transferència, en sistemes més, diguéssim, més clàssics. Llavors, s'ha vist això com una possible competència deslleial, ens treuran la feina, no ens treuran la feina, i també ara es comença a pensar que pot haver una simbiosi interessant entre traducció automàtica i postedició, però queden molts aspectes encara per investigar, per discutir, per trobar la manera de com s'encaixen aquestes dos components, el component humà i el component automàtic. Perquè alguns actors del mercat pensen que el traductor humà ha de ser simplement com una mena de corrector o una mena d'afegit a la màquina i la part important la fa la màquina. En canvi, molts altres sectors posen el traductor humà en el centre i s'està veient com la màquina pot accelerar aquests processos. I ara també això, com un traductor professional pot treure ús de totes aquestes noves tecnologies. Estan, diguéssim, concentrades en grans empreses que tenen una capacitat tecnològica molt important,
o no, és el que veurem. Realment tothom pot accedir a aquesta tecnologia, per tant, pot convertir-se en un actor important, pot oferir nous serveis, pot treure en profit. Com s'anirà això desenvolupant en els propers anys? Doncs depèn una mica del paper que agafi cadascun, que és el que veurem en aquesta petita xerrada. Llavors, quasi que els objectius ja els he comentat fins ara, però bàsicament és veure com està afectant i com pot acabar afectant aquest augment molt gran en resultats de qualitat en traducció automàtica, sobretot des de l'aparició d'aquest nou, relativament nou paradigma de traducció automàtica neuronal. I veure, la idea principal és veure com qualsevol petita empresa o traductor autònom, de fet, pot accedir pràcticament sense inversió, o inversions molt petites, a tota aquesta tecnologia. I també presentar aquest projecte de M2Walk, perquè és un projecte que, bueno, deixa a disposició lliure tota una sèrie de recursos de traducció automàtica força avançats. Doncs això. Es pot beneficiar? Com es pot beneficiar? Doncs ho podem veure en la presentació. Vale. Llavors, recordarem molt, molt breument les estratègies de traducció automàtica. Fins fa uns anys es podien representar una mica amb aquest triangle en el que, per una banda, vèiem el text de partida i el text d'arribada, i depenent de la profunditat d'anàlisi i de la profunditat de generació sortien unes estratègies clàssiques, que era la traducció directa, la de transferència i la interlingua. Aquestes són les estratègies més clàssiques, en què la traducció directa bàsicament eren consultes a diccionaris i regles molt ad hoc d'algun canvi de posició, etc., però una traducció directa quasi paraula a paraula o conjunt de paraules a conjunt de paraules. En canvi, la transferència es podia arribar a fer un cert anàlisi normalment sintàctic, a vegades profund o superficial, i aquesta estructura sintàctica es transferia a la llengua d'arribada per un conjunt de regles de transferència, i després es generava una oració en la llengua d'arribada. I per últim, la interlingua, que aquesta anàlisi era molt profunda i es pretenia d'alguna manera arribar amb un llenguatge lògic capaç d'expressar el significat de les oracions, i després, a partir d'aquesta interlingua, la generació. Això seria les estratègies clàssiques, que van quedar una mica difícil d'expressar amb aquest triangle quan va aparèixer la traducció automàtica estadística, que suposava un paradigma important, un canvi de paradigma important, perquè ja no, els sistemes de traducció automàtica no es desenvolupaven, és a dir, en les estratègies clàssiques que hem vist fins ara, un conjunt d'informàtics més lingüistes, més terminòlegs, una sèrie de gent treballava en crear diccionaris, regles, i es posaven en marxa analitzadors, i llavors es generava el sistema. En canvi, amb la traducció automàtica estadística ja no es desenvolupaven sistemes, sinó que s'entrenen sistemes. És a dir, a partir de grans repositoris de traduccions fetes, doncs, corpus paral·lels, memòries de traducció, se'l dona al sistema i el sistema era capaç d'aprendre a traduir oracions noves a partir del que treia d'aquí. En l'estadística, què és el que feia? El que feia era intentar calcular a partir d'aquests corpus paral·lels, que ja dic, són conjunts molt grans d'oracions en una llengua, per exemple, anglès, i traduccions al català. Doncs a partir d'això, amb un processament, intentaven trobar tres models. Un model de traducció que el que intentava era dir com es tradueixen les paraules, els conjunts de dues paraules, els conjunts de tres paraules, fins a un ordre determinat, els determinats enneagrames, com es tradueixen o quina probabilitat hi ha que es tradueixi d'aquesta manera o d'aquesta altra. S'aprenia a partir del corpus. Després també s'aprenia un model estadístic de llengua d'arribada, en què deia, a partir de també càlculs de combinacions de paraules, d'enneagrames, deia podia calcular la probabilitat de que una oració de la llengua d'arribada fos una oració correcta en la llengua, i també aprenien un model de reordenació, com les paraules d'una llengua traduïdes a una altra podien canviar de posició i quin cost o bé quina probabilitat hi havia que es pogués fer aquesta reordenació. A partir d'aquests tres models li donaves una nova oració i un programa de les milers de combinacions possibles de traduccions que hi havia intentava trobar ràpidament quina era la més probable. Llavors sortia una oració que probablement era una traducció correcta perquè
era la que tenia més probabilitat en el model de traducció i també en el model de llengua i en el model de reordenació. I pum, sortia i ja teníem un tipus de traducció que en el seu moment, ara veurem els calendaris perquè ens remuntem a pocs anys, en el seu moment va canviar totalment el que era la manera de generar sistemes de traducció automàtica. La traducció automàtica neuronal és un paradigma, en el sentit de que s'entrenen sistemes, és un paradigma semblant a la traducció automàtica estadística, és a dir, també fan servir, en principi, grans corpus paral·lels. Ara poso entre parèntesis i també com es poden entrenar a partir de corpus comparables. Llavors, la diferència és un corpus paral·lel, és un conjunt de segments o oracions, però d'una llengua, i les seves traduccions són una altra llengua. I simplement tens una correspondència entre aquesta oració i aquesta i saps que és la traducció. I d'això tens milers, normalment parlem de milions d'oracions d'aquest estil. Problema, per les grans llengües, i més que les grans llengües, sinó per els parells de llengües grans, o sigui, habituals, és fàcil trobar corpus paral·lels. És a dir, per exemple, entre totes les llengües de la Unió Europea, doncs, trobes corpus paral·lels de lleis, de legislació, de documentació, etc. Entre català i castellà trobes de diaris, les lleis del Parlament, etc. I entre les de la ONU, el que és l'anglès, francès, castellà, xinès, àrab i rus, entre aquestes sis trobes milers i milers de textos sense problemes. Però què passa per intentar entrenar un sistema entre dues llengües en les quals no tens corpus paral·lels? Doncs amb sistemes neuronals també es pot fer. El que treballen són corpus comparables en el sentit de que és un conjunt de textos en una llengua, si pot ser delimitat a un tema, perfecte, i si no, generals, i un conjunt de textos en una altra llengua, en la qual no hi ha una correspondència. L'únic que esperes és que siguis prou gran com perquè hi hagi, diguéssim, evidències de que trobes suficient coses per aprendre per poder traduir. I llavors, ara s'està començant a treballar també per certs parells de llengües complexos amb tècniques neuronals a partir de corpus que no són paral·lels, a dir, a partir de corpus d'una llengua i un altre corpus d'una altra llengua, intentar aprendre com es tradueix entre les dues llengües. Però he posat entre parèntesi per dos motius. Perquè és bastant novedós, és portar un parell d'anys fent-se, i a més els resultats són molt dolents, en el sentit que no té res a veure amb aprendre amb corpus paral·lels. Llavors, la traducció automàtica neuronal, fent servir corpus paral·lels grans, donen resultats molt, molt, molt bons i suficients com per introduir el sistema en un flux de treball professional. En canvi, corpus comparables encara no s'ha aconseguit aquesta qualitat. Llavors, en aquest cas no es treballen amb models. Sí, no hi ha models ni de llengua ni de traducció, sinó que es treballa en xarxes neuronals. Llavors, no l'explicaré a fons, però la idea bàsica és una idea que té, des del punt de vista matemàtic i informàtic, té molts anys, a partir dels anys 40-50 del segle passat ja es parlava d'aquestes neurones artificials, que simplement són uns components que a partir, diguéssim, d'unes entrades, que pot ser qualsevol cosa, pot ser un número, un vector, el que sigui, és capaç de donar una altra sortida a un altre component com aquest i aquest a un altre, i a més cada una d'aquestes connexions té uns determinats pesos. Això, si ho poses dins d'unes xarxes molt grans, és capaç d'aprendre coses. I per això se'n diu xarxa neuronal i se li diuen neurones artificials. I en el seu moment es pensava que imitava una mica no el funcionament del cervell, és a dir, perquè no se sabia ni llavors i ara s'està investigant com funciona, sinó la connexió entre neurones. I per això simplement és un model matemàtic i informàtic que treballa amb aquest tipus de components. Llavors, a partir d'aquí es poden aprendre moltes coses i a partir d'aquí una de les coses que se'n pot aprendre és a traduir. Llavors, la idea és antiga, anys 40, 50, 60 del segle XX, però no s'havia pogut implementar a la pràctica per problemes reals, és a dir, problemes reals com podria ser la traducció, però altres, aprendre coses, visió artificial, per exemple, a partir d'una imatge, saber què hi ha o quines persones estan i molts altres aspectes, simplement per un problema computacional. La capacitat de càlcul dels ordinadors no era suficient per més que per fer, diguéssim, proves experimentals.
A partir de, ara veurem el calendari, d'uns pocs anys, aquesta capacitat computacional s'ha aconseguit per problemes reals, entre ells el que és la traducció automàtica. I curiosament no és que s'hagi fet servir, és a dir, no s'hagi aconseguit per augmentar moltíssim la potència dels ordinadors en quant al que són processadors o al que són capacitat de memòria, sinó perquè s'ha començat a fer servir càlculs de models neuronals a partir de targetes gràfiques. És a dir, ja ho veurem. Des que la capacitat gràfica dels ordinadors, i sobretot s'ha fet per molt tema de renderitzacions, pel·lícules, imatge, tractament d'imatge, etc., s'ha augmentat molt la capacitat gràfica dels ordinadors. Es va veure que el tipus de càlcul que es feia servir per temes gràfics i el tipus de càlcul que es fa servir en models neuronals era molt similar, i fent servir targetes gràfiques quan s'ha pogut començar a calcular sistemes neuronals per problemes escalables reals, com podria ser la traducció automàtica. Llavors, ara volia explicar una miqueta, per situar-nos, la història recent, però quan dic és recent, no ara els primers sistemes, les proves, no, la molt recent. Llavors, ens remuntem al 2005 o així. Ara estaríem parlant de 14 a 15 anys enrere, de com ha evolucionat. Llavors, perquè tenim una idea, entre el 2005 i el 2007 es desenvolupa Apertium, que Apertium és un sistema de transferència sintàctica superficial, és a dir, no és ni estadístic ni neuronal, però l'important del desenvolupament d'Apertium és que no només van desenvolupar el sistema per fer un traductor automàtic, sinó per crear traductors automàtics. Llavors, ha creat tota la maquinària per poder desenvolupar de manera ràpida diferents parells de llengües, però amb la idea de desenvolupar regles, diccionaris, etc. Llavors, és molt important perquè es crea això, i a més es crea amb unes llicències lliures molt permissives que van fer que es desenvolupessin diversos parells de llengües, dels quals els més propers, per exemple català, castellà, castellà, francès, català, francès, etc., estan plenament vigents, i si els avalua respecte a altres estan molt en la línia. En canvi, el que te passa allunyant aconsegueixen uns resultats molt pobres. Ja diguéssim, un català anglès, per exemple, són resultats molt pobres. També cap al 2005 es comença a desenvolupar MOSES, que MOSES també és, diguéssim, el punt de partida de sistemes estadístics, però que van més enllà de proves o de experimentals, sinó que se crea un sistema, però no un sistema, sinó tot el toolkit, el conjunt d'eines necessària per desenvolupar sistemes estadístics ja potents. Llavors, cap al 2007 apareixen les primeres versions funcionals de MOSES, vol dir que amb allò podies crear sistemes de traducció automàtica estadística reals, o sigui, prou ràpid, prou estable i amb totes les eines necessàries per crear sistemes de traducció automàtica estadística. Llavors, Google Translate, que era anterior a això, que abans va comprar un sistema que era de transferència, algun directe per a altres països de llengües, passa a fer servir Google Translate. Google Translate passa a fer servir MOSES. Agafa MOSES, que és de programari lliure, i amb la seva capacitat, diguem, computacional, etc., comença a crear sistemes estadístics i el posa en marxa en el seu sistema de traducció automàtica Google Translate. Llavors, cap al 2010, la capacitat computacional creix, però gràcies a les GPUs. Les GPUs són unitats de processament gràfic. Llavors, a partir d'aquell moment, es poden començar a tractar problemes reals d'intel·ligència artificial i d'aprenentatge automàtic amb unitats de processament gràfic, i cap al 2014 començaven a aparèixer els primers articles científics sobre traducció automàtica neuronal, però ja explotant sistemes reals, no només de teoria, sinó, diguéssim, ja començant a crear sistemes reals i a provar-los. Llavors, de seguida, cap al 2015, però estem parlant de 4 o 5 anys, apareix OpenNMT, que ja és un toolkit, un conjunt d'eines suficientment potent per crear sistemes de traducció automàtic neuronal reals, vull dir, aplicables, els entrenes, els fas servir, funcionen i funcionen bé. Llicència lliure una altra vegada. Llavors, a partir d'aquí ja és exponencial, començava a aparèixer molts toolkits, és a dir, conjunts d'eines que es permeten entrenar sistemes neuronals reals, és a dir, no només per experimentació, sinó per posar a la pràctica, etc. Llavors, a partir d'aquest moment també, els grans sistemes de traducció automàtica comercials com Google Translate i altres que veurem també s'apunten a la traducció automàtica neuronal i comencen a canviar els seus sistemes estadístics per neuronals.
I aquesta és la història que ens remuntem a no arribar a 15 anys, en el que la traducció progressa moltíssim. Llavors, el que és el programari lliure té un paper fonamental en el que és el desenvolupament de la traducció automàtica. És a dir, tots els avenços importants s'han produït perquè els grans sistemes de traducció estadística neuronal, una mica abans, fins i tot de traducció de transferència com a Pertium, s'han publicat amb llicències lliures molt permissives. Val? Com a mínim GPL, però moltes LGPLs o similars. És a dir, llicències que permetien, en molts casos, crear no només sistemes, sinó productes nous comercials. Llavors, això ha fet que se desenvolupi molt ràpidament tot el que és la traducció automàtica. A partir d'un sistema podies crear un altre, que moltes vegades tenia llicència lliure, se creen nous toolkits, etc. Una mica també per què s'han creat sistemes amb llicències lliures. Per dos motius. Molts projectes nacionals, europeus, i nacionals no només diguem Espanya, sinó de molts països, premiàvem o afavoríem els projectes que tinguessin resultats amb llicència lliure, això per un costat, i per un altre, perquè realment al crear un sistema lliure pots fer servir llibreries d'aprenentatge o de càlculs de qüestions de lingüística computacional lliures i et permet, és a dir, agafant tots els components lliures que ja existien, et permet crear d'una manera molt ràpida un nou producte i que normalment per restriccions d'aquestes llicències te forçaven a ser lliures una altra vegada. Llavors, ha tingut un paper capdalt, és a dir, el programari lliure, desenvolupament, fins al punt que qualsevol sistema actual potent, qualsevol, es basa en algun d'aquests toolkits lliures que veurem a continuació. Llavors, la conseqüència és que aquests sistemes habitualment, bueno, tots funcionen bé sota Linux, Unix, etc. I nativament pocs funcionen sobre Windows. Pocs. Però tampoc és un problema. Volem més endavant per diversos motius. Vull dir que pots acabar funcionant aquests sistemes en qualsevol altre sistema operatiu. Però també un altre paper molt important en el desenvolupament de traducció automàtica, sobretot a partir del moment de l'estadística i la neuronal, és a dir, a partir del moment que els sistemes aprenen, és que s'han desenvolupat moltíssims recursos lingüístics lliures. Tants corpus paral·lels, on, si després bueno, posarem en alguna banda la presentació, la tindreu disponible, podeu veure aquest opus corpus, que simplement és una recopilació, s'han posat a disposició milers i milers i milions de segments de diversos parells de llengua lliures. De manera que, si vols crear un sistema, l'únic que has de fer és descarregar-te una certa quantitat gran de corpus i ja tens tot el material. A la vegada, hi ha molts diccionaris lliures. Lliures vull dir que fins i tot la font, és a dir, el contingut el pots agafar, per exemple, Wiktionary, OmegaWiki, els propis diccionaris de Pertium. Pertium és un sistema de transferència que necessita diccionaris. Els diccionaris tant d'anàlisi com de transferència, és a dir, els diccionaris bilingües, els han deixat lliures, per tant, tens de partida en molts parells de llengua en diccionaris lliures. També enciclopèdies lliures com la Wikipedia, que ha donat pas a tenir quantitats molt grans de textos i fins i tot lligats per enllaços i per títols dels articles per crear més recursos lingüístics lliures. I altres ontologies o wordnets, com per exemple tot el que és l'Open Multilingual Wordnet. Això ha fet que realment si has d'entrenar un sistema de molts parells de llengües, perquè ja et dic, ara el problema són amb les llengües que no, o llengües minoritàries o parells minoritaris, perquè a vegades són dues llengües que són majoritàries però són tan allunyades que no hi ha textos paral·lels. No sé, per exemple, espanyol-xinès tens molts per la ONU, però espanyol-japonès tens molt pocs perquè el japonès no és una llengua de treball de la ONU, de les principals, és de les secundàries, per tant hi ha més textos. Llavors, entre aquests parells de llengües que no hi ha recursos, doncs no pots crear sistemes, almenys directes. El que sí que podies fer és entrenar-los amb pivots o amb sistemes multilingües, però no directament. Un dels casos molt recents que ha sortit, que és curiós, per llengües que no són, no majoritàries, sinó per parells
no majoritaris, és a dir, parells estranys. Recentment s'ha posat a disposició de més llibre, el trobareu aquí a l'Opus també, perquè l'Opus simplement és un repositori, hi ha moltíssims corpus. S'ha posat el corpus que té més llengües possibles, és un corpus que s'ha fet a partir dels textos, propagandes, etc. Ara que no m'equivoqui, crec que és dels Testigos de Jehovà o similar, perquè aquests s'han posat en moltíssims països i tenen més o menys un volum d'uns 100.000, 120.000 segments entre totes, però o sigui, crec que són 300 o 350 llengües. Llavors, ara pots tenir almenys 150.000, perquè és un tema molt restringit. Però a vegades dius, bueno, pues, es van creant corpus amb el que s'aprofiten i el problema és d'aquestes llengües poc diguem, connectades a nivell de textos és que no tens corpus paral·lels. Per una altra banda, recordem que s'està investigant molt en com crear sistemes neuronals a partir de corpus comparables o corpus, vull dir, monolingües de dues llengües. I bueno, s'estan aconseguint avenços i suposo que la idea al final és una combinació. El que puc aprendre per lo poc que tingui paral·lel més el que pugui aprendre pel que és per separat, amb això crear un sistema que sigui suficientment diguem, fiable, sobretot per posar-lo en un procés de traducció professional. D'acord? Vale. Llavors, quins toolkits? Ara poso només uns quants. Per exemple, toolkits lliures pel desenvolupament de sistemes de traducció automàtica. Tenim aquests. Apertium ja ho he comentat. D'aquí et pots descarregar-te tot, Moses, i en la Universitat Autònoma han agafat un Moses i han fet un sistema que és M-Tradomàtica, que ara el veurem, que simplement, com que Moses és tot un sistema que funciona sota Linux i per línia de comandes i no és amigable, diguéssim, ho han fet tot en una interfície web amigable, de manera que tu pujant els corpus, dient això i fent quatre passos gràfics, puguis entrenar sistemes. Però després tenim després ja sistemes com, per exemple, ModRMT, que fins fa poc era un sistema que et permetia entrenar tant sistemes estadístics com neuronals, però en les darreres versions ja han passat únicament en neuronal, i doncs, per exemple, SOCAME, Arian, OpenMT, però és que podria fer una llista de com a mínim 6 o 7 més que estan actius, que funcionen i que funcionen bé. Llavors, a vegades també te pots perdre una mica, vale, si hi ha tants, quin és millor? No? O quin... Llavors, en general, no és que hi hagi un millor o pitjor, perquè tot el que, o sigui, dins del que és les diferents configuracions, etc., que van sortint noves, sobretot a nivell de recerca, els diferents toolkits les incorporen. Llavors, a final de resultat hi ha poc, diguéssim, diferència entre quin és millor, quin és pitjor o quin funciona més amigable o no. En molts organismes internacionals, tipus de Nacions Unides i tal, tenen una tendència a fer servir Marian, bàsicament perquè és dels pocs toolkits lliures que s'acaba compilant en un... Estan desenvolupats en C++ i se compilen en un executable, amb la qual cosa és molt més ràpida. La majoria dels altres es basen en llenguatges tipus Python, etc., que són menys eficients. Vale. Llavors, simplement, ara per veure una mica molt ràpidament els diferents sistemes de ser classificat per facilitats d'instal·lació, d'entrenament, d'integració i requisits informàtics. Perquè és molt relatiu, és a dir, mitjana què vol dir? Clar, doncs no sé, depèn, per uns molt difícil, per altres és molt fàcil. No? Però un Moses, que és un sistema estadístic, bàsicament serien relativament senzill de compilar i d'instal·lar i de fer-lo servir. És molt, molt fàcil d'integrar-lo perquè el pots posar en marxa com si fos un servidor i qualsevol programa el pot consultar. I els requisits informàtics mitjans perquè és un sistema estadístic i el ser estadístic no necessita de GPU, simplement seria això, per ser posat mitjans. Llavors, per veure una miqueta com s'entrenen, etc. A veure, per exemple, l'entrenament en Moses, el que passa és que tots els procediments d'entrenament requereixen un preprocessament del corpus que és més o menys complex, però que Moses en proporciona totes les eines necessàries. Per tokenitzar, què vol dir tokenitzar? Tokenitzar vol dir, quan tens una oració, has de dividir-lo en unitats, diguem paraules ara, però en realitat són tokens, perquè moltes vegades bueno, la definició de paraula pot ser discutible, però bàsicament és separar les puntuacions de la paraula, si hi ha com una coma, separar-la i posar-la en diferents toques, que tinguis unitats
de tokens o paraules separades de signes de puntuació. Això no és universal, per exemple, en llengües com el xinès, com funciona això? Clar, no sé si sabeu xinès o no, però l'únic que sé és que normalment escriuen sense espais, però que no és un caràcter una paraula, sinó que és a vegades una paraula són dos, a vegades és un, a vegades són tres, i llavors la tokenització en el cas del xinès, pues, és un procés més complex, vull dir, has sistemes que l'analitzen i diuen això és una paraula, aquestes dues són una altra, aquí hi ha un espai, etc. O sigui que alguns d'aquests processos poden ser depenent de llengua. Truecasing simplement és posar les paraules en majúscules o minúscules segons li correspongui, és a dir, si fos català, castellà, anglès, només posant majúscules els noms propis, etc., però no la primera paraula d'una oració, aquestes no, perquè si no el sistema després s'embolica, és a dir, posar les paraules en majúscules o minúscules segons li toca. Això, per exemple, per l'alemany és diferent, els substantius van majúscules, i pel xinès no té sentit, perquè no hi ha majúscules ni minúscules, és a dir, aquest procés també depèn de la llengua. Certes neteges, les oracions molt llargues no convenen tenir-les perquè el sistema triga molt a aprendre i no aprèn bé, i llavors ja comences a entrenar, etc. Però tots aquests passos, que semblen molt complexos, s'acostumen a simplificar en una sèrie de scripts que els poden ser en marxa i ja entrenen. Un altre tema és quan triga a entrenar-se un sistema real. Pues un sistema una mica gran de mos és una màquina semipotèntrica 3, 4, 5 dies en entrenar-se, o sigui, s'està 5 dies, 4, fent tots aquests passos, tic, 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 tic. Però un cop el temps ja està, diguéssim, ja et tradueix. No? Emetradomàtica, que ara ho veurem, és una cosa d'aquest estil, simplement tens una web que quan te'l baixes l'executes com a màquina virtual i la pots executar des del teu navegador i tu dius, vaig a pujar els corpus, ara creo els textos monolingües, creo el model de llengua, el model de traducció i amb clics, que és més senzill que tot el que seria un procés pre-scripts o amb línia de comandes, pots arribar a entrenar sistemes estadístics. Sé que ara estan treballant en una versió similar però que treballarà amb neuronal, d'acord? Perfecte. Llavors, Model MT el que tenia d'interessant sobretot era que fins a la versió 2.5 permetia entrenar sistemes estadístics, per la qual cosa els requisits informàtics eren mitjans, no gran cosa, però a partir de la 2, no, de la llada de 3 és només neuronals. Bàsicament per què? Perquè no hi ha competències, és a dir, aconsegueixes millors resultats amb neuronals i han deixat de treballar en la versió estadística. La versió estadística simplement era un Moses allà dins i el que feia servir els mateixos scripts per poder entrenar sistemes. Llavors, per entrenar un sistema amb Model MT sí que era per línia de comandes. Llavors, poso les instruccions de la versió 2.5, són perquè ven igual, perquè es vegi la diferència de neuronal. Amb una simple instrucció, que era que aquest punt barra MMT, creaves un sistema anglès-espanyol on els corpus estaven en aquest directori, un directori qualsevol del sistema estava en els corpus, i li donaves un nom al sistema. El neuronal era igual, doncs dient-li que era neural, li dius neural, li feia neuronal. Ara, com que tots són neuronals, no li poses neural i ja calculen neuronal. Llavors, un cop estava entrenat, doncs el podies posar en marxa, posaves en marxa el sistema i ja quedava com un servidor. I llavors tu li deies tradueix-me aquesta oració i te la traduïa. Igual que li deies una oració, li podies dir un arxiu. Evidentment no te passa oració. Deies tradueix-me aquest arxiu, te'l traduïa i ja estava. I paraves el sistema i ja està. És a dir, havien aconseguit realment, però ja han aconseguit, que crear un sistema que amb quatre ordres molt simples puguis entrenar i crear els sistemes, d'acord? Ok, ara és una altra, però va ser la mateixa idea, funciona en Python, l'únic que és només per neuronal. I perquè es vegi una miqueta, simplement aquí és una mica més llarg, és una instrucció que li dones, que li dius, les oracions de l'alemany, les oracions de l'anglès, unes oracions que poses per validar el sistema, que faci servir tal, pum, i tu tradueix, tu crea el sistema. Quan dic pum, si és un sistema neuronal pot trigar un punt de 3 dies, 4, sense problemes entrenant, però al final t'entrenarà un sistema i pots traduir en línia de comandes igual. Per exemple, Marian, l'avantatge que té és que
quan aconsegueixes compilar-la, ja el tens compilat i llavors és molt fàcil d'instal·lar. Copies l'executable i ja està. Si no pots compilar, doncs te vas a una versió compilada per Linux i funciona igualment. Però si no, la compilació i els paquets és semicomplicada. Bueno, no, vull dir, no et surt a la primera, però s'està adquirint, o sigui, s'està fent servir molt i, de fet, en el sistema que us ensenyaré de traducció que estem creant, estem fent servir Mariam perquè un cop compilada distribuir el sistema es distribuir l'executable. Per tant, la instal·lació és posar-lo a l'ordinador i ja està. En altres s'han d'instal·lar paquets, etc. Llavors, al ser compilada també és molt ràpida. Molt ràpida vol dir, és molt, o sigui, entrena triga 3 dies, però l'altra trigaria 5. Per dir, sempre es triga bastant, però en traduir és força ràpid. Llavors, una mica la mateixa idea, com s'entrena un sistema? Pues una sèrie de comandes de Unix, però bàsicament crides al programa, li dius el corpus d'entrenament, en aquest exemple d'aquí és un corpus de l'anglès al romanès. Els sistemes de neuronals treballes amb uns vocabularis restringits que li dius, però si no existeixen els crea un model que per traduir li crides al decoder, li deies el model i els vocabularis, li poses l'oració o l'arxiu, no cal que sigui, i te la tradueix i ja està. Després farem una mica els resultats, perquè ara és una mica així, una mica potser seria abstracta. OpenMT és la mateixa idea, l'únic que té tres implementacions que són iguals però depenent del paquet que fan servir, no és massa important per aquesta conferència, però la qüestió és la instal·lació és semicomplicada, l'entrenament és semicomplicat, quan dic complicat tot és relatiu i evidentment com que és un sistema neuronal necessites una GPU, bueno, una o diverses, vull dir, quan dic una necessites GPUs. Vale. Què volia comentar? Sí, tot el que he dit, pels que siguin més informàtics, tot el que he dit és complicat d'instal·lar, és complicat, etc. Si algú és informàtic i coneix totes les distribucions via Docker, etc., si treballes amb Docker és immediat, no és res complicat. Perquè treballar amb Docker és complicat. Llavors, perquè ja sàpiga tot el que he dit, això és difícil d'instal·lar, és molt fàcil. L'únic que és un sistema de distribuir, bueno, sí, d'executar aplicacions que normalment la gent que no és informàtica no el fa servir, però realment via Docker tots aquests sistemes s'instal·len quasi, bueno, amb una instrucció i s'instal·len en el Docker i ja està. Simplement per si algú sap de què estic parlant quan dic Docker, tot el que dic complicat no ho és tant. Llavors, si tinc les comercials, quins sistemes comercials tenim de traducció automàtica? Segurament els coneixereu, però la qüestió Google Translate, per exemple. Però el que sí que és important és que Google Translate és un sistema genèric, tu tradueixes, però també Google Translate permet entrenar els teus propis sistemes, ara ho veurem. Amb un sistema que tenen ells, pots pujar corpus i t'entrena sistemes neuronals i els pots fer servir. Microsoft Translator, que també suposo que l'heu fet servir, també és un sistema que pots fer-lo servir el genèric o també et permet entrenar els teus sistemes. Igual que CantonMT, que és un sistema que simplement és semblant a el que he explicat de Metradomàtica, però en comercial, és a dir, de subscripció, una mica, diguem, més amigable, on el sistema s'entrena en les seves màquines, no en la teva, i és aquest servei d'entrenar sistemes estadístics o neuronals i fer-los servir. I ModernMT, que l'he provat com a lliure, és veritat, és un sistema que té llicència lliure, però també te l'ofereixen com a servei, és a dir, te'l poden instal·lar amb els seus servidors, en els teus, i poden crear el sistema per subscripció com tu vulguin, és a dir, a part de distribuir el sistema gratuïtament, perquè t'espavilis, diguéssim, perquè la facis servir, doncs també donen el servei d'instal·lació, de tenir-los instal·lat ells, de subscripcions o el que te convingui més. I per últim, bueno, hi ha més, però dels que més es fan servir, doncs el DeepL, que també està fent, bueno, aconseguint uns nivells força satisfactoris. Llavors, a nivell professional, com funciona això? A veure, en general, Google Translate vas i li poses allà en el quadre, estem acostumats, o la web, però a més el pots fer servir via API. Què vol dir això? Des del teu ordinador, normalment una eina de traducció assistida o similar, pot fer peticions de traducció i se t'integra en el teu flux. D'acord? Llavors és això que es diu, un API és una crida automàtica al sistema. En general, l'API és de pagament, és a dir, t'has de subscriure, tenir els codis, hi ha APIs no oficials que pots tirar gratuït fins a un cert nombre, però ells mateixos també te donen una part, crec que és gratuïta, més petita, però si no, el preu és molt reduït. Un milió de caràcters són $20.
traduir un milió de caràcters, vas a quedar, o sigui, què són un milió de caràcters? No? Jo dic, bueno, vaig a comptar alguna cosa que coneguem més o menys el Quixot. Pues té aproximadament aquesta quantitat, 2.117.000. Dic aproximadament perquè hi ha diferents edicions. Jo he votat una igual té el pròleg o no, però aproximadament seria això. Llavors, si contem que un traductor humà pues, fa 2.500 o 3.000 paraules, trigaria uns 128 dies. Llavors, què costaria això? Pues, pues 40 i pico dòlars, no? Perquè són 2 milions, pues sí, 40 i algo dòlars, tenir aquest suport de traducció automàtica, però ara mateix la traducció literària potser no és el millor exemple. Ell va partir una mica idea de volums. O sigui, la producció d'un traductor d'uns 4 mesos, pues igual per 10 dòlars al mes tindria aquest suport de traducció automàtica, si li convé pel parell de llengües, per la d'especialitat, etc. És a dir, no és un servei que sigui, diguéssim, car. Ara, et permet entrenar els teus sistemes. Tu dius, mira, tinc aquest corpus, tinc això, entren en un sistema, i dius, sí, vale, el preu d'entrenament són 76 dòlars per hora. I quan triga? No ho sé. Llavors t'he quedat, ostres, quan serà molt car o no. I ve a trigar amb els corpus que puguis tenir una mica grans, unes 3 hores o així, te l'entrena, però ja l'entrenament ja t'ha costat, pues, si són unes 3 hores i 70, pues, 250 dòlars, el que sigui, entrenar un sistema. D'acord? Llavors, els primers 500.000 caràcters, si entrena, són gratuïts i després 80 dòlars per cada milió de caràcters, en comptes de 20, perquè és un sistema propi. Llavors aquí ja la cosa es complica en el sentit de que l'entrenament no em queda molt clar quan em costarà, perquè potser està 3 hores, que potser està 5, i després que has de pagar una tarifa més cara per traduir aquest sistema que has entrenat tu. D'acord? Microsoft Translator, també hi ha una web, però a nivell professional també pots anar per API, passa que ells per fer competència a Google ja et donen 2 milions de caràcters gratuïts al mes, vull dir que no pagues res, i fes 10 dòlars cada milió de caràcters. En general, fins fa poc que he anat provant, funcionava una mica pitjor, però igual ja ha millorat. Però llavors permet personalitzar-lo, és a dir, entrenar sistemes propis, i que diu, com em costarà? Pues costa igual que la traducció. Perdona, aquí un error, source text. És a dir, el preu d'entrenar un sistema és el preu de traduir l'original. Llavors, si tens tants milions de caràcters per entrenar, pues te costarà pues això, cada milió de caràcters de 10 dòlars. Així pots tenir un càlcul més aproximat de què et costarà entrenar. I després, tenir-lo hostatjat et cobren un milió de caràcters, o sigui, una altra vegada et cobren 10 dòlars per tenir-lo en els seus servidors. ¿Vale? El que passa és que un cop entrenat, la traducció val el mateix que si no fos personalitzat, o sigui, més econòmic que l'altre. Cantam, quan preguntes el preu, te diu consulta al comercial, o sigui que no sé què val, no he trobat aquesta informació, però la idea és que tu pots entrenar sistemes estadístics o neuronals i via API fer consultes i et cobren per aquestes consultes. I ModernMT també es pot integrar com a servei i no et diuen el preu, has de fer la consulta que no he fet, d'acord? I DeepL també doncs, té una política de preus també amb API. DeepL pots provar-lo en la web, pots posar textos i fins a una quantitat els tradueix. Però si vols via API, doncs 20 dòlars un milió de caràcters, una mica tipus com si fos el de Google. I quan et passes aquest milió de caràcters, cada 500 caràcters, un cèntim. I això és, ara, que suposo que són dòlars, perquè he posat euros, però està, bueno, no seria molta diferència. És a dir, bueno, en base a caràcters, realment, si és com a suport a una activitat professional d'un traductor, és molt poc, perquè per traduir un milió de caràcters doncs són molts mesos de feina. Llavors, bueno, si per la teva especialitat et convé, t'ajuda i l'accés aquest, diguéssim, és profitós, la inversió és pràcticament nula. Però és un sistema neuronal que funciona molt bé, però no està adaptat a les teves necessitats. Això seria la idea. Llavors, davant això, doncs, veient que tenim moltes eines disponibles, que totes són gratuïtes, els toolkits, Marian, Moses, etc., hem dit com podem posar a disposició. La idea primera és que hem estat treballant amb ONGs per traduir textos i per tenir disponible textos, però no només a ONGs, sinó a traductors i petites empreses, com podem donar un accés més fàcil a aquest tipus de tecnologies. Llavors hem creat aquest projecte, que és un projecte intern sense finançat, és a dir, estem treballant
i diguéssim, la nostra recerca va en vies a anar desenvolupant això, que el que distribueix són sistemes neuronals i estadístics, vale? Amb la idea de dues coses, que el programari per traduir, que seria tant per traduir com per posar en marxa el sistema, pugui funcionar en qualsevol sistema operatiu. Sí, ara t'ho ensenyaré, si vols, que quasi tot sí. Sí, programat. Sí, ara ho explicaré, però els components que programem nosaltres sí, però per neuronal estem fent servir Marian, que llavors està compilat ja. És a dir, la maquinària neuronal és en C, però està compilada, és a dir, que te la baixes i ja està. I llavors els algoritmes que fem nosaltres sí que els fem en Python. Això sí. Però ara ho veureu, perquè fins i tot he posat un servidor fora en funcionament i aquí executaré només el client per veure una mica com funciona i quina és la idea. No? Llavors, la idea és, bueno, si donem tant els sistemes, però no és el sistema, sinó la maquinària simplificada. Quan dic maquinària simplificada és, vale, tot això que existeix ho poso més compacte, de manera que et dic, o te'l baixes el que jo he fet, i llavors et funciona, o si et vols crear-te un, has de crear aquests passos que són més senzills, estigui disponible per qualsevol. Llavors, què fem? Normalment és, ara ho veureu, tenim una sèrie de sistemes que anem penjant i te'ls pots baixar i fer-los servir, per ONG estem col·laborant a veure quines necessitats tenen, etc., i els oferim gratuïtament, i per empreses, els sistemes que existeixen, els deixem lliures, els poden baixar, però arribem a acords que si ells no tenen la maquinària tipus GPU, etc., els hi podem entrenar nosaltres, o bé, si adquireixen aquesta maquinària, s'ho poden entrenar ells. Llavors, tenen tota la tecnologia disponible per poder fer sistemes sense haver de dependre tant de tecnologies externes. Vale. Llavors, quins components té? Pues, per una banda, hi ha un servidor, però quan dic un servidor és un programa, un programa que fa de servidor que tira d'uns motors o models, d'acord? Llavors, com que aquest servidor i motors només funcionen en Linux, també distribuïm una màquina virtual amb tots els requisits instal·lats, de manera que des de qualsevol sistema operatiu poses en marxa aquesta màquina virtual i ja pots posar en marxa el servidor, d'acord? I va ser un programa client, per ara molt senzill, però que anirem millorant, que consulta aquest sistema de traducció, o sigui, aquest servidor. El servidor es doble, és a dir, per una banda, quan poses en marxa el servidor, es posa en marxa o un Marian o un MOSES, depenent si és estadístic o neuronal, i per una altra banda es posa un servidor, que és el nostre, que el que fa és, clar, Marian o MOSES, tu l'has d'enviar les traduccions preprocessades, és a dir, tokenitzades, entre OKs i tots els processos, però des del client tu envies una traducció o com és un segment. Llavors, aquest se'n va al servidor de Metawork, que la preprocesses, l'envia al servidor de... És transparent, vull dir, tu no ho veus. L'envia al servidor de Moses o Marian, li retorna, la reprocessa i te la torna. Llavors, es fa aquest conjunt. Llavors, el servidor, la idea és que pugui funcionar a la teva màquina, en qualsevol ordinador de consum, vull dir, no sé si és molt antic, no, però diguéssim un ordinador habitual dels que s'han comprat dels últims 5 o 6 anys, doncs ja té suficient, i en qualsevol sistema operatiu. I el client també funciona en qualsevol sistema operatiu, està desenvolupat en Python, però distribuïm també l'executable de Windows, creem executable, llavors si no tens Python o t'enteres, li dones el clic de l'executable i ja està. Llavors, quan poses en marxa el servidor, aquí l'he posat, l'únic que veus és que se carreguen coses, no sé què, es posen els models, els vocabularis, aquest seria un Marian que es posa en marxa, i hi ha un moment que et diu que el servidor, aquest és el Marian, està en el port 8080, i després s'ha posat en marxa el servidor MetaWalk, que està al 8000. Val? Els ports els tries tu, i llavors, després, ara el posarem en marxa el client. Tenim un client, que és aquest programet, que el que fas és connectar-te a un servidor. Llavors, si està en el teu ordinador, et connectes al localhost i llavors li dius el port que l'has fet servir, li dones, i un cop es connecta pots traduir oracions, textos o exlifs, i ja està. Llavors, si voleu, abans de veure exemples de com queden les oracions, podem veure un segonet, aquest, el tinc aquí, però perquè es vegi per un segon. La distribució del client seria això, és simplement un Python, l'executable igual, perquè si vas en Windows no t'hagis de preocupar, li dones a l'exe, i és una configuració
la pots modificar, que és molt senzilla, però si no la modifiques va igual. Llavors la idea és que si li dones, ara estem en un Windows, llavors li dono a l'executable, es posa en marxa el client, que és aquest programa tan senzill, vull dir, no té més, amb les tres pestanyes, per traduir text, per provar-ho, traduir textos i traduir Xlib. Ja t'has de connectar a un servidor. Ara aquí no el tinc, però l'he posat al meu despatx, que està connectat, i l'ordinador del meu despatx és el 213-73-32-225. Ui, perdoneu, que no tenia el bloc numèric. 213-73-32-225. Si connectes, ara està connectat i aquell servidor està esperant que li enviï oracions. El que he posat en marxa és un sistema anglès-espanyol. I és un sistema anglès-espanyol que s'ha fet amb textos de les Nacions Unides. És a dir, s'han entrenat amb tots els textos de les Nacions Unides, que són bastants, ara no recordo exactament si se'n va a prop de 20 milions de segments, i amb això és capaç de traduir oracions, que tinc oracions molt, molt senzilles. Vaja, sí. Evidentment la traduirà. Se tradueix a prova. O si voleu, podem mirar a veure alguna de les Nacions Unides. A veure si això m'ho busca. Algun text nou, que és de les últimes planes en anglès. No sé, qualsevol, i a veure com queda. És una mica llarg, però a veure. I, espera, pots fer un clear, i si traiem aquí a veure com queda més o menys, se pot quedar millor. Ataques contra instal·lacions petroleres en àrees adultes durant el fin de setmana denunciades per combatientes rebeldes en el Yemen. Bé, són una qualitat relativament acceptable. Vull dir, per textos similars, aquesta notícia és més nova que el propi corpus, per tant aquesta oració no hi era. No és que sigui la mateixa, s'aconsegueixen qualitats bastant bones. Ara no el tinc posat, però si poséssim un de xinès sortiria força acceptable. Però ara a la presentació el que he preparat... La idea és aquesta, en comptes d'això fessis un text, obriries un fitxer de text i llavors segment a segment, o sigui que tingués un segment per línia, li diries on vols que te'l posi i te'l traduiria. Igual amb Xlib. Xlib, perquè no ho conegueu, és el format estàndard per projectes de traducció. És un XML que és estàndard, qualsevol eina el pot crear, llavors la idea és que li poses l'Xlib original i llavors te'l tradueix. Llavors, si vols també li pots dir que t'exporti una memòria de traducció, de manera que te crea una memòria original traduïta automàticament, que també és útil si la vols ficar en un sistema de traducció assistida com a suport. D'acord? Llavors, va traduint contra el servidor. La idea és que ara aquest servidor que he posat en marxa està en una altra ubicació, però pot estar en una altra, en el teu ordinador, etc. D'acord? Llavors, jo el que us volia ensenyar era per tenir una idea... A veure... això seria... que no veig el... plana completa aquí. Vale. El sistema en funcionament, el que he fet també seria... una oració qualsevol de les Nacions Unides que no estigués en el corpus d'entrenament, la traducció que van publicar en les pròpies Nacions Unides, que segurament han fet servir un sistema de traducció automàtica i una postedició, i com queden amb diferents sistemes, i en vermell com la qüestió diferent. És a dir, aquesta oració ara la veiem traduïda amb Apertium, que és un sistema de transferència sintàctica superficial, i veiem que hi ha moltes coses que no coincideixen i que realment, al ser anglès-espanyol, la qualitat no és molt bona, perquè s'està dos com a bajo ley de derechos humanos, no coincideix humana, derechos internacional, tiene una, o sigui, no és molt intel·ligible. Però ara el que hem fet és entrenar un model MT, però estadística dalt i neuronal a sota, amb diferents mides de corpus, amb 100.000 oracions, i veiem com queden. I simplement el que està en vermell, la X és que falta alguna cosa, aquí falta un alt, no? I aquí alt està en vermell perquè no posava alt en la referència. Però veiem que entre aquí i aquí
ha canviat norma i normativa, aquí hi ha alguna cosa que no coincideix, i si anem augmentant, la quantitat de corpus, canvia una mica la traducció i en comptes de el debido proceso diu, espera, hi posarem aquí, l'original, la traducció publicada per la ONU deia un debido proceso, i fins que no l'he ficat 500.000 oracions, surt garanties processales, que és bastant bona traducció, però no és ben bé aquella. Llavors, amb un millor d'oracions, com va canviant, tant l'estadística com la neuronal, va canviant normes normatives, garanties processales. Després, amb 5 milions, l'estadística també ha posat garanties processales, d'acord? Google Translate s'assembla al debido proceso, l'ha deixat igual que la referència de la ONU, igual fan servir aquest sistema o han fet servir. Microsoft Translator l'ha deixat bastant igual, però aquí en comptes de llei internacional, derecho internacional, perquè per fer una idea de com canvien les coses. El DeepL, tal com és, vull dir, el que pots consultar, ha posat també garanties processales, i com si fem servir aquest últim que us he ensenyat, torna a posar aquí el debido proceso, que és com ho feia les Nacions Unides, bàsicament perquè ha pres del corpus de les Nacions Unides. Llavors, clar, ara ho he passat molt ràpid, però depenent del sistema i del la mida de corpus que ha anat fent servir, i estadístic i neuronal, pots veure com va canviant, però com ha millorat també moltíssim respecte a el que seria una tecnologia avançada en el seu moment de transferència sintàctica superficial entre l'anglès i l'espanyol, que des del punt de vista professional es podria dir que no és aprofitable. És a dir, doncs t'he dit això, porta més feina que traduir-ho des de zero. D'acord? Doncs aquí volia ensenyar tots aquests casos d'aquí. Llavors, quin és millor, quin és pitjor? Clar, això és un tema que és molt obert, com s'avalua la traducció automàtica, comparant només amb una traducció, amb especialistes, bueno, és un tema que encara està obert, s'està treballant molt, però en general, quan crees un sistema de traducció automàtica, fas unes mesures automàtiques, que és tenint una referència de cada traducció, compares, hi ha diverses mesures, i amb allò tens una idea de si estàs bé o malament respecte a altres sistemes. Ho volia ensenyar per això. Per exemple, quan he creat l'MTWOC, amb MultiON, he creat el Marian, el Moses, i he comparat amb Google. I llavors dius, aquestes són mesures, aquesta quan més alta millor, i aquesta quan més alta pitjor, i aquesta també quan més alta millor. Són diferents mesures, però són automàtiques. Llavors, veient això, dic, home, estic millor que Google, tant en el Moses que en el Marian. Vaig bé. Però vaig bé, i ara diràs, és millor Google que una cosa que entrenes tu? No, compte, estic dient, per un tema específic, el Google genèric funciona pitjor que l'específic meu. Per tant, per ahí vaig bé, perquè Google és genèric. M'explico o no? Llavors, amb això et fas una idea. I aquí una cosa que és molt curiosa és, ostres, en general van millor els estadístics que els neuronals. Com és que m'està donant millor, perdó, van millor els neuronals que els estadístics, com és que m'estan donant millor bleu i millor nist un estadístic que un neuronal? Perquè fixeu-vos, és bastant millor i una mica millor. Però en canvi, si mires el Word, ostres, és pitjor. Sí, és pitjor el Moses. Llavors, clar, les mesures automàtiques tenen això, que depenent de la mesura pot canviar, i que també a vegades te trobes coses sorprenents. I una de les explicacions, i també és un punt que s'està estudiant molt, és, clar, els grans corpus de les Nacions Unides, que he fet servir per entrenar, fins fa pocs es traduïen amb sistemes estadístics i es posteditaven una posteditació completa, però sempre es tendeix a canviar el mínim. Llavors, el resultat de la traducció s'assemblava molt al que estava fent el propi sistema estadístic. De manera que ara, quan entrenes un neuronal i un estadístic, a vegades dona millor l'estadístic. I això no és tan greu, però el que és greu és que estem intentant aplicar tecnologies molt avançades d'entrenament per intentar aprendre com traduïa un sistema que és més antiquat. És a dir, molt poques vegades s'estan entrenant amb corpus
que hagin estat traduïts totalment manualment, perquè de les Nacions Unides des de fa un temps estan traduint amb traducció automàtica. Llavors, a vegades estem entrenant sobre coses que són posteditades i aquí pot haver una miqueta de coses sorprenents com aquesta i també coses més filosòfiques de si fico molts de corpus, però aquests corpus realment estan fets aplicant sistemes de traducció automàtica més postedició mínima, igual el que aprèn no és una traducció tan genuïna. No sé si m'he explicat ara el sistema, que estem aprenent sobre la mateixa tota l'estona. Llavors, com a conclusions d'aquesta xerrada, serien, però aquí falta un espai, els darrers avenços estan disponibles, és a dir, tot és lliure, tu pots baixar. Si saps fer-ho servir, pues, el fas servir i sense cap restricció. El que passa és que no és molt amigable o molt senzill o requereix uns certs coneixements que són més aviat de tipus informàtic. Perdoneu aquí un error, però requereixen una gran inversió, no perquè el sistema és gratuït. Per sistemes neuronals necessites màquines amb GPUs. Bueno, és una petita inversió, un ordinador d'aquest estil, pues 2-3.000 euros amb una bona GPU, però si no, pots optar per serveis de subscripció que hem vist que són de preus realment molt competitius. És a dir, són preus assequibles per petites empreses, és a dir, no hi ha cap inversió. Et subscrius i tens disponible la tecnologia. Llavors, si sóc una petita empresa o sóc un traductor autònom, puc oferir serveis competitius de traducció automàtica més postedició als clients. És a dir, no tinc per què quedar-me enrere des del punt de vista tecnològic. És que aquesta és la idea. La tecnologia no s'està acumulant sobre les grans empreses, que sí, perquè les grans empreses estan aplicant molt, sinó que qualsevol actor, ja sigui petita empresa de traducció o traductor autònom, pot accedir a aquesta tecnologia de manera molt, diguem, molt assequible. Llavors, també hem presentat el sistema de MetaWalk que actualment s'està desenvolupant, però que tant en aquesta adreça d'aquí com en aquesta d'aquí, aquí estan tots els... Espera, aquí el que estan són els... A veure si s'obre... Sí. Aquí estan tots els sistemes que te'ls descarregues, les instruccions, etcètera, dels que tenim posats actualment. Doncs amb aquest petit projecte el que volem és encara més diguéssim, traductors més atrevits des del punt de vista tecnològic puguin accedir a tecnologia sense uns coneixements tan diguéssim, profuns com per fer-la servir directament del que et pots descarregar, sinó de manera una mica més amigable. De cara a ONGs, oferir també el servei de que seria entrenament amb els nostres ordinadors, etc. i també col·laborar convenis amb empreses. Però bàsicament és poder transferir tota aquesta tecnologia a petites empreses, traductors professionals, autònoms i també ONGs, etc. d'una manera molt més senzilla. Llavors, si no m'equivoco, sí. Fins aquí estaria la primera part d'aquesta xerrada i ara el que m'agradaria fer, si hi ha qualsevol pregunta, comentari, qualsevol dubte o cosa d'interès, ja us faríem uns minuts de preguntes abans de passar a l'explicació del màster per qui li interessi, o només. Llavors, hi ha algun comentari o pregunta? Sí. Jo m'he perdut amb les teves explicacions, m'he perdut quan has parlat d'API. Sí, repeteixo la pregunta perquè l'estan gravant, igual no s'han de dir. L'API sí, ara explico. A veure, la A és d'application i P de program interface, crec que sí, application program interface, crec. Però crec, sí, però la idea bàsica, una API és un mecanisme perquè un programa pugui fer una petició automàtica a un altre programa. Llavors, simplement, jo tinc un programa de traducció, per exemple, i llavors no té traductor automàtic ni és un traductor automàtic, però via API, és a dir, sap que si es connecta, per exemple, seria una mica la idea aquesta que hem fet aquí, una mica la idea, quan faig aquesta traducció, en certa manera, aquest programet no fa res. És a dir, bueno, sí que fa, perquè agafa això i quan dic translate, sap que per connectar-se a aquest servei ha de fer servir un protocol.
vale, un WebSocket o el que sigui. Llavors, sap que per enviar-li això a traduir s'ha de connectar, bueno, en aquest cas seria aquesta adreça amb aquest port i d'aquesta manera, aquesta interna. Llavors, l'únic que fa és llançar-li això i l'altre que està ja esperant diu, ep, he rebut això, t'ho torno. Llavors, és aquest mecanisme de connectar-se entre programes, aplicacions informàtiques, entre elles. Hi ha molts mecanismes, però simplement coneixen el protocol o la interfície aquesta, la coneixen, i aquest programa pot demanar serveis a un altre, que pot estar a la màquina o pot estar en un altre servidor. Per exemple, tu quan et connectes amb el Google Translate, aquí per exemple, Translate, quan ho fas servir aquí normal, de fet ja estàs en algun servidor d'ells, aquí el que sigui, el que és el mateix, 17, vale, pues, aquí no hi ha API, tu t'has posat en un servidor i l'ha traduït. És probable que aquest servidor només estigui donant la visió i que pren una API i se connecta una altra, però per tu simplement has fet servir la web. Però si tu tinguessis un programa qualsevol de traducció assistida i volgués connectar-se amb Google, no s'aniria a la web. El que sap que connectar-se, el servei de Google té aquest protocol, aquesta adreça, i se l'envia d'aquesta manera. Llavors, automàticament ho envia per internet, aquest servidor d'aquesta manera, el ho rep i li torna. I l'usuari no s'ha enterat. Vull dir, l'usuari simplement està traduint i sembla que, igual que en aquest programa de The Network, sembla que tradueix aquest programa. En realitat aquest programa no tradueix, el que fa és enviar-ho. I això és l'API, és una interface entre programes perquè es puguin connectar, ja està. Oportunitat, amenaça, sí. Sí. Suposo que hauríem de venir aquí sabent que és una xarxa neuronal que jo no sé què és. Sí, passa que no? Sí, pregunto, sí. És que, bueno, sí, podria ser que sí, però el mecanisme matemàtic és una mica complex i a més, quan és el més simple, que és això de les xarxes, de les neurones, en realitat després d'això hi ha molta més història. Llavors, al final dius, val la pena perquè podrien ser una sèrie de conferències de 3 hores cada una, 5 sessions per explicar les xarxes i tot això. Llavors, la idea bàsica és, els mecanismes, els més clàssics, es desenvolupaven, l'estadístic ja aprèn o s'entrena, però és bàsicament estadística, i el neuronal fa servir un altre mecanisme per aprendre, potser d'una manera més profunda, o que és capaç d'aprendre coses més complexes. I una mica quedar-se'n aquí de que bueno, hi ha un mecanisme nou, ja dic, des del punt de vista teòric no és gens nou perquè funciona, però es va imaginar o es va desenvolupar fa molts anys, però des del punt de vista informàtic és nou i llavors és capaç d'obtenir millors resultats. Llavors, qui potser pel traductor és això. Llavors, com que ha millorat tant, és una amenaça per mi o no? Llavors, ara no sé si em sortiria, perquè, com que ja et dic, Espera. Vale. El que acostuma a tenir la neurona és que, en general, t'intenta treure sempre alguna cosa que sembli una traducció. Aquí és una tonteria, però dic, aquí posa qualsevol paraula incorrecta i m'ha traduït això. Llavors, a vegades és molt perillós perquè la que és incorrecta, en realitat és correcta, però no la coneixia. Llavors, el que jo vull dir és que la vegada que va molt bé, acaba sent que no pots posteditar o corregir traduccions si no coneixes la llengua de partida i si no la llegeixes. I en aquest sentit, bueno, aquest és un exemple molt tonto, però podria posar, si comences a fer coses incorrectes, bueno, los tris, aquí en aquest, mira, el trísic igual sí que coincidia, però si li poso així, igual se l'acudeix, bueno, aquest me l'ha fet igual. Però a vegades, i ja et dic, no, perquè no ho tinc preparat, però a vegades posant una oració
que és correcta però molt desconeguda pel sistema, perquè hi ha paraules que no coneix, en comptes de deixar-te-les igual i tal, acaba deduint que podria ser jo i et fa una traducció que si no mires només la traducció dius, ah, està bé, però no era jo. I una mica l'oportunitat està aquí pels professionals. Va molt millor, però no pots confiar 100%. Per tant... Sempre és aconsellable una revisió per un humà després... Exacte. A no ser que sigui per un ús personal, és a dir... El teu... Leo Messi i llavors el traductor llegeixo Messi, no? El traductor al català, no? Clar, podria ser, sobretot si no tenien el corpus allò, si no, igual podria aprendre, no? Però el que vull dir és que els errors són més, diguéssim... En certa manera no els pots predir molt bé, i no els pots predir molt bé fins i tot perquè, com que el mecanisme matemàtic que hi ha dins és tan complex, no saps ben bé què està fent. Quan dic no saps ben bé què està fent, és que realment dius, bueno, pot sortir per qualsevol banda. Llavors, aquesta qualsevol banda en molts casos és una oració correcta d'arribada, però que no era l'original. Llavors l'oportunitat és, a la vegada que va millor, a la vegada requereix professionals més qualificats. Seria la idea, eh? Sí, sí. I una pregunta, per traducció literària? Sí. Diguem... Clar, és que jo sé que la Setmana del Llibre Català de fa 5 anys, més o menys, fa uns 5 anys, va donar un premi a una traductora professional que es dedica doncs, de l'anglès, francès i italià a traduir el català. Viu a França, al sud, sud de França, al nord, no sé si és Catalunya o així. I ella és de Barcelona, però viu allà. I es dedica professionalment a això. Jo li he parlat amb ella de traducció automàtica i diu, no en vull saber res. Vale, repeteixo una mica la pregunta perquè com que l'estan gravant, igual no s'ha sentit bé, però pregunta sobre l'aplicació d'això a la traducció literària, diguéssim. Sí. Vale. En els darrers... Ella tradueix novel·les. Sí, sí, sí. Novel·les, tradueix obres literàries al català... De... Sí, sí. Com ho diria? La qüestió és que s'està investigant molt i en les últimes conferències de traducció automàtica més avançades, sempre hi ha workshops o sempre hi ha sessions dedicades a la traducció automàtica per obres literàries. Llavors, aquí s'ha d'anar en compte, en el sentit de que per què farà servir aquesta traducció? O sigui, realment, a veure, quan es tradueixen grans bestsellers i sobretot d'aquests que són supermediàtics i sobretot d'aquests que es planifiquen els llançaments ja com un producte mundial, la traducció literària per una mica tot el que és la seva, diguéssim, romanticisme. O sigui, la idea d'un traductor literari normalment és una persona que sap la llengua, que li agrada la literatura i a sobre li encanta aquell autor o ha llegit molt. I per tant el procés és com molt artesanal i artístic realment. I això és la idea que tens. Però quan Ken Follett va llançar la trilogia, pues són 2.300 planes cada una i estava planificada que si sortia l'1 de novembre als Estats Units, en anglès, havia de sortir a Espanya pues, el 10 de novembre, per dir alguna cosa, no? El 15, però no volien molts decalatges. Llavors, ja és un producte que, ara no discutirem si és literatura o no, perquè bueno, és un autor literari, sinó que és un producte internacional de consum, de gran consum. Llavors aquí es comencen a fer coses ja molt rares. No dic aquesta obra en concret, però moltes obres, abans de la traducció automàtica, el que s'han fet és traduir-la entre molts traductors. És a dir, si són 3.000 planes i cadascú pot fer 500, doncs són 6. I com que no hi ha temps que es coordinin, vinga, milles. I jo m'he trobat en bestsellers en què l'acord entre si tradueix un nom de persona o no, no s'han posat d'acord i el Peter després és Pedro i després torna a ser Peter. Això passa, ha passat. Llavors, pot ajudar en aquests casos la traducció automàtica? Potser sí, potser no. És el que s'està investigant. Després també dic, bueno, literatura, diguéssim, no tan comercial, o més desconeguda o d'altres cultures o que tenen poc accés, pot ser una primera via d'accés en una traducció automàtica pels primers lectors per explorar mercat? Podria ser-ho. Sí,
Abans ens ensenyaré un cas, perquè també és un projecte que portem nosaltres, que és una col·lecció que tenim, espera, eh? Nosaltres tenim una col·lecció de llibres bilingües que la idea bàsica és que, ara posarem qualsevol, tu tens un llibre, el veurem en HTML, però tu tens aquest és el Moby Dick, i també el pots baixar per llibre electrònic, i llavors quan estàs aquí llegint, si no entens bé això, perquè t'agrada llegir en anglès però ara mateix no ho entens, pots anar aquí i te vas a la traducció. Vale? I això és la traducció. El petit salt és pel navegador, en un llibre electrònic es nota menys. Vale? I això és una edició bilingüe en la que el que s'ha fet és agafar obres lliures de drets en l'original i la traducció. I ja està, i pots, són gratuïts, els pots baixar. El problema que teníem, obres interessants, originals, n'hi ha moltes, lliures. Dic, quan dic, a Espanya els drets d'autor caduquen als 70 anys, per tant, si l'autor s'ha mort en més de 70 anys, allò està lliure i pots publicar-ho, ja està. Però la traducció també, i moltes vegades et trobes que no hi ha traduccions que hagin caducat els drets, o si són traduccions antigues, sobretot llengües que no eren tan habituals, per exemple, la literatura russa a l'espanyol, les traduccions antigues, moltes eren a través del francès. Moltes, no totes. I no és fins ara que es tradueixen directament. Amb tot això, el que s'han trobat és que potser, i l'última novel·la que hem fet, i és una mica de prova, perquè és només una de Sherlock Holmes, una, hem publicat l'original, una, aquesta només, l'original en anglès, i la traducció que és de traducció automàtica. ¿Vale? Llavors, el que estem investigant és, des del punt de vista de d'un lector que pugui no entendre una oració, seria capaç de resoldre el dubte o no resoldre el dubte. Llavors, igual hi ha alguns usos de la traducció automàtica que pot servir per a literatura i que no siguin els que estem pensant ara, de que si jo em compro un llibre traduït, hòstia, vull que estigui molt ben traduït, no? Llavors, els superbestsellers, o bé la superminoritària, o sigui, la que igual no es traduiria mai, però que igual per un llançament o per tantejar el mercat, o fins i tot la situació tan clara, és que soc un editor, me plantejo editar un autor, no sé, lituà, i no està traduint ni l'anglès, però crec que té potència. Pues, puc fer-me amb una traducció per veure el què, ràpida, el què, i tenia prima, bueno, pues, potser sí. Ara, jo crec que segurament, tot i que s'investiguin molt, seran o haurien de ser els últims on es fa servir de manera molt activa la traducció automàtica. Ara bé, a la vegada que es pensa que el sistema de traducció o el sistema que et pugui ajudar et pot treure molt del que sigui la com diria, sí, genialitat o la varietat, sí, o a vegades s'estan entrenant sistemes per assistir a traductors literaris, però que facin propostes i que podrien sortir-se una mica del que faria ell i que li aniria bé. Perquè s'està estudiant a vegades la gran influència d'un traductor sobre un original que potser està fent unes repeticions d'estructures que tampoc s'estan donant molt en l'original. Llavors, per aquí també, no només per traduir, sinó per donar assistència. A part de dir-ho així, podries dir-ho així, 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 així. I l'has dit tantes vegades així, l'autor no... Saps? La riquesa, igual per riquesa, guanya si tradu... Bueno, doncs s'està investigant, Jo dic que parlant amb aquesta persona premiada per la Setmana Catalana de Llibre en Català, no? Setmana que fa 5 anys, així, premiada exclusivament amb ella, com una persona emblemàtica excel·lit amb la traducció. I ella, jo parlant amb ella, em responia, no, és que aviam, jo m'he passat de la llengua original al català, doncs clar, jo conec els matisos entre desar i guardar, entre, no sé, entre tot una sèrie de vocabulari que potser no fem servir, i que ella ho sap i coneix i sap posar. I clar, si un sistema estadístic agafa sobre... Sí, potser l'elecció lèxica, sí, intervenen més factors, sí, a la vida. Exacte. Si un sistema estadístic fa sobre les traduccions reals, que a vegades les traduccions reals no hi ha aquella qualitat aportada per un bon professional, sinó que aquí sortim del pas i que
Sí, amb els sistemes que s'entrenen per literatura, tot i que és experimental, el que es fan servir són obres literàries habitualment. És a dir, poses moltes obres literàries esperant que hi hagi molta informació. I el que s'està estudiant, a part, o sigui, quan s'investiga, es pretén que es tradueixi bé, però no es pretén, en traducció literària, no es pretén tant... No treure el traductor professional, sinó dir aquestes situacions que hem comentat podria ajudar. I també s'està estudiant de manera que al traductor li doni més opcions i pugui veure altres maneres, com s'ha traduït aquestes expressions als altres llibres. En comptes de limitar-ho, igual també treurà d'una certa monotonia, però s'està estudiant. Però altres usos com això, igual... novel·les bilingües o accés a certa literatura que no tens accés habitualment, doncs potser podria ser interessant, podria ser, però és un camp més d'investigació, simplement. De fet, en cap cas, excepte l'ús més personal o aquest ús de mirar de què va o d'ús personal, la majoria d'investigadors no pretenen treure la feina al traductor, sinó canviar la manera de treballar, sobretot en temes molt productius, o sigui, pues, traducció de patents, traducció de lleis, traducció, que és molt, molt tediós perquè es pugui traduir més ràpid. Jo entenc que per manuals de rentadora, de microones, així, vindré això. I si deu funcionar... Textos jurídics també funcionen, textos jurídics... Sí, jurídics, clar, amb els jurídics en totes les lleis i funciona. Precisament perquè és molt important l'especificitat de la paraula. Clar. Per molt que és notícia, no per publicar-la directament, però sinó per accedir a altres agències dels altres països, altres diaris, i això també es fa servir molt, normalment bastant bé. És a dir, és sense ànim de suplantar. El que sí, l'oportunitat està en això. Però, si puc accedir a la tecnologia, veiem que quan més millora, en comptes de dir, va tan bé que qualsevol persona ho pot fer, és a dir, un nen de 7 anys ja m'ho pot corregir, no. Necessites un professional i un professional bo i ben format. És aquesta l'oportunitat. I també la vegada de dir, això no sé que només ho pugui fer Google, sinó que ho puc fer jo. O si no, contratar-ho, si no, subscriure'n i puc preferir aquest mateix servei, que per alguns casos, lleis, tal, etc., pot anar molt bé. Clar. Clar, sí, sí, la idea és aquesta, si tu ja tens uns sistemes entrenats i cada cert temps pots reentrenar-los, t'anirà funcionant cada cop millor i que puguis oferir-lo tu als teus clients. Llavors aquí hi ha un aspecte ètic que també dius, vale, si ara fins aquest, o sigui, ara s'estudia molt com treballa el traductor, com venen els seus serveis, etc. Però el que sembla és que, no parlo de literària, sinó traductors més tècnics i tals estan molt en contra de la traducció automàtica, però després investigant una mica més a fons, moltes vegades les seves feines que diu que no la vol fer en traducció automàtica, la passa per un traductor i la corregeix. Això és veritat. Llavors dic, estic en contra, però l'estic fent servir, no? Llavors, si ho fas d'amagat, és a dir, si el teu client l'estàs dient, te faig una traducció humana i faig això, és ètic? No és ètic? Li dius al teu client, puc anar més ràpid i fer-te més barat, però el benefici ens va repartir, és a dir, puc baixar la tarifa perquè va més ràpid i t'interessa o no? I si no, faig la humana, perquè et demano humana, però si faig la humana, li faig això igualment perquè no es nota? Clar, crea uns debats, però en tot el tema de la traducció s'estudia molt, se fa moltes enquestes i molts traductors, quan se sinceren, tu li dius, treballaries en projectes de postedició? No, jo traducció automàtica no. I no la fas servir mai de posar-la a Google i corregir-lo, i tant. Dic, oi, però estàs fent tu, no? Exacte, sí. Sí, però llavors... Està aquesta doble, no diria moral, no, però aquesta doble actitud. Si m'ho proposen, dic que no, perquè no tradueixo automàtica mai, però jo si em diuen que ho faci, jo ja tradueixo automàticament i faig la postedició. No? I no és millor un procés més sincer, però llavors, quan és sincer, també
I, vale, podem reduir el preu al client final amb l'esperança que llavors tradueixi més, és a dir, ah, puc traduir més productes, però la reducció aquesta s'ha de repartir entre tots, és a dir, que guanyi una, o sigui, pagui més, però que el traductor no sigui l'últim del que li acaben reduint del tot, és a dir, que no li vagin tan, o sigui, que tota aquesta reducció, perquè és més productiu, es reparteixi entre tots els actors, perquè un diu, com que jo tinc la tecnologia, et pagaré mig cèntim la paraula perquè va que arde, però el client l'està cobrant en comptes de 4 a 3, llavors al final el benefici màxim se'l queda només un, no, vinga, aquí guanyem tots. El client final, te baixo les tarifes, jo baixo una mica al marge, el traductor baixa una mica i tota aquesta mica fa que es tradueixi més i tothom guanyi. Però això és el que costa i precisament en algunes conferències, la darrera que hi ha hagut de traducció automàtica així a nivell mundial, un dels workshops era d'això, a veure, què fem, no? podem sortir tots beneficiats o podem sortir beneficiats només uns, no? Com ho repartim bé, com fer que això sigui just? Si hi ha beneficis, que sigui per tots. I tots són tots, el client final també. Però l'esperança que el client final pagui menys per la mateixa qualitat, o sigui, et puc donar un servei d'igual de qualitat a menys preu. L'esperança és que digui, doncs el meu pressupost de traducció doncs traduiré més productes o una mica més. Llavors, augmenti, llavors en intermediari, si n'hi ha, perquè sempre pensem en un traductor final, potser dir el traductor directe, no cal que n'hi hagin, o sí, si aporta valor perquè està aconseguint clients, etc. Bueno, aquest també redueix una mica i el traductor redueix una mica, però tothom guanya. Però el que sembla que s'està intentant fer i que és l'error, com que per revisar al final si està bé o malament, qualsevol m'ho pot fer, puc agafar gent no qualificada i pagar-li superpoc. Però superpoc vull dir ridiculesa. I és el gran error, sobretot amb la neuronal. Perquè la neuronal, els errors són més difícils de detectar. Si una traducció no està bé, tu li pots dir que no està bé? Sí, sí. La persona que tradueix d'una altra, de fet, en surt, si tradueix, perquè llavors s'espera que li digui més gent i fa les estadístiques i tot això. Però jo el que podia dir, l'oportunitat és aquesta, perquè diguéssim, et formes, ets un bon traductor i la tecnologia la tens, pots oferir aquest servei de qualitat. Però l'error principal, que ja s'està veient que no, és que aquesta millora exponencial en la qualitat també s'ha donat en que els errors són més difícils de detectar. Val? Fins i tot són més difícils de detectar, és a dir, amb els sistemes de paraula, o sigui, directa i fins i tot de transferència, s'havia arribat a posteditar traducció automàtica sense l'original. Si mirant la traducció ja sabies, perquè la paraula, si no la coneixia, te la marcava, o si no posava l'original, i si no era un ordre mal posat, i hi havia pocs problemes més. Ara podria ser que la traducció sigui fantàstica, però que no sigui la traducció, sigui l'oració, sigui fantàstica i no sigui la traducció. O sigui, que l'error requereix més entrenament, més capacitat traductora i més temps. I en global, com que moltes no les has de tocar, però per saber que no les has de tocar, te les has de mirar. Llavors, no és tan, o sigui, se pot augmentar la productivitat, però s'ha de deixar en mans de professionals. Aquesta és una mica l'oportunitat. I les empreses s'han de donar en compte, eh? Vull dir, no pots editar qualsevol, perquè si no el resultat és dolent. Si el resultat és dolent, la traducció no és de qualitat. Llavors, la meva visió era aquesta. És una oportunitat i sobretot que la tecnologia ja sigui, si ets més atrevit i et baixes sistemes i les poses en marxa, i per això estem fent aquest projecte MTWalk, com si simplement subcontractes o te subscrius, pots oferir serveis. Ara bé, si els ofereixes, el millor fer-ho d'una manera honesta, no? De dir, te puc oferir traducció humana a X la paraula, o traducció automàtica més postedició a tant, llavors una mica menys. Veuràs que la qualitat és la mateixa, que aquesta mica menys a tu et suporti un benefici. Però si ja ho fas sense dir-ho, també potser... Bueno, s'està discutint tot això, com fer-ho de la manera més honesta possible en el mercat. No? Però que canviarà el que és la professió del traductor? Segurament sí, però no té per què ser pitjor, vull dir, potser ja diferent.